Benvingudes i benvinguts a aquest nou vídeo de la sèrie de vídeos de Godot, on veurem com crear la part visual de l'inventari. El primer que farem serà crear cadascun dels quadrets que van dins de l'inventari, cadascuna dels slots on anem a ficar els nostres ítems. Per tant, crearem una escena que serà un Inventory UI slot i que tindrà com a node d'arrel un panel, que és un node de tipus canvas, com els que hem vist en l'anterior. És a dir, és un node que no es mourà amb la càmera, etc. Després començarem a crear els nodes fills. Primer crearem un node fill Sprite 2D, que és on ficarem la imatge del nostre slot, el que serà el fons del nostre slot. L'altre fill que anem a afegir de moment és un center container. Aquest center container servirà per a diverses coses. Dins li penjarem un panel que ens servirà per a ficar per una part un sprite 2D que serà la icona de l'ítem que tenim ahí dins i un label que serà el número d'ítems que tenim. Una volta tenim això, anem a afegir un altre panel. En aquest altre panel l'anem a utilitzar per a ficar dos botons, el d'utilitzar l'ítem i tirar l'ítem. El que farem serà crear el panel amb un color similar al del fons per a que doni aquesta sensació de que hem obert alguna cosa però que no és diferent, sinó que pertany a l'slot.
Com que aquest panell en principi ha d'estar ocult sempre que no vulguem utilitzar o tirar l'ítem, el que anem a fer és afegir un altre botó damunt del panel, que serà el que ens estiga sempre atent per a indicar-nos que si l'usuari punxa damunt de l'eslot és que vol obrir el menú d'utilitzar i tirar, i per tant el farem visible i utilitzable, i si torna a punxar es tanca aquest menú. També podrem fer després que es tanqui automàticament després de polsar el botó tirar o el botó utilitzar. Inclús fer que es tanqui directament tota la interfície i no tindré que estar obrint-la i tancant-la. Com podeu veure, s'ha jugat amb la textura que té el botó quan el ratolí està en over per a que s'il·lumine de certa forma i doni la sensació de que es pot punxar. Ara guardem l'escena i passarem a treballar en el script. De moment, com que només estem preparant la part visual de la motxilla, de l'inventari, l'única tasca que va fer l'script és al polsar el botó que hem ficat dalt per a obrir i tancar el panel, obrir o tancar el panel on trobem els botons d'utilitzar i tirar. Una volta tenim la interfície de l'eslot llesta, anem a passar a crear l'inventari en si, que serà un conjunt d'eslots. L'element principal del panell serà un AND patch recte. Tal com s'explica en la teoria, utilitzem aquest tipus de node perquè és un node especial que qualifiques una imatge no la deforma, sinó que la talla com en 9 porcions i així pot estirar les porcions indefinidament sense pixelar-les. Dins d'aquest afegirem un grid container que al fi és una graella de X nodes d'alt per X nodes d'ample que utilitzarem per anar col·locant els nostres slots.
Fins ara heu vist com s'ha modificat la mida dels bordes del 9pi Red i ara anem a començar a afegir U-slots dins del nostre grid. S'ha d'anar un poc amb compte en com s'afegeixen els slots perquè pot donar problemes en el marge entre un slot i un altre. Així tenia problemes perquè me'ls ficava un damunt de l'altre en lloc de deixar marge entre ells. Així, per assegurar-me que deixava un marge entre files, el que vaig fer va ser ampliar la mida del panel on està el U-slot de manera que tinguera una part buida en la part de baix, a priori gris, després la faig transparent, per a que quan passa de fila existisca aquest marge entre un slot i l'altre en el grid container. D'aquesta manera vaig anar col·locant diferents U-slots en l'inventari fins que vaig tindre 15 i aleshores vaig reorganitzar la mida del panel i de l'inventari per a que acoplara millor. I així podeu veure finalment com queda el nostre inventari.
I és tot per aquesta lliçó. Ens veiem en la següent on veurem com donar-li vida a aquest inventari.